Tato. A veure com queda això. Ja està, ja, que estic fent vídeo. Estic aquí jo matant-me. Vale. Volia posar un pèl cap a les calles, no? Vale, voy a por ello, Vinga. ¿Me ayudarás a cortar-me Home, i tant. la ràdio? Ara sí, Qué bandido que és. Vaya vacilada que has posat aquí, Sí, però la primera ho has vist,